Li vaig dir que es cuidés, Iñaki. Tinc, Iñaki, un últim obsequi. Doncs, com us estava explicant abans de la interrupció, fa poc ens vam assabentar d'un cas molt curiós relacionat amb la lacra de l'assetjament immobiliari. Explica'ns, Pau. Sembla ser que fa 30 anys un home va comprar un pis a un preu bastant reduït on vivia un avi amb una renda antiga vitalícia, pensant que feia el negoci de la seva vida. I es veu que aquest especulador va morir fa poc i l'avi l'ha sobreviscut i s'ha convertit en la persona més longeva del país. Ostres, no fumis tu! Sí, sí. Quan m'ho van explicar tampoc m'ho podia creure. I saps quin ha dit que és el seu secret per la longevitat? Sorprèn-me. La mel. Cada dia se'n pren un parell de cullerades sense falta.